hemos venido principalmente, Santi y yo, pues a contar vivencias de nuestra carrera deportiva. En la mía, en muchos casos, a veces insólita, porque claro, no es lo mismo que Santi, que es un chavalillo, y yo pues que ya tengo una edad bastante avanzada y que han pasado ya 38 años desde aquella medalla olímpica que conseguí, que fue la primera de la historia del atletismo español en pista. Nunca antes un español había llegado tan lejos y para mí eso fue un orgullo y una satisfacción enorme. Y viendo de dónde venía, pues aún os quiero animar más, especialmente a los jóvenes, porque yo empecé a hacer deporte por casualidad, simplemente en el colegio, como casi todos los niños, jugando al fútbol, el balonmano y el baloncesto, y ahí se acababa un poco la materia deportiva de aquella época. Durante este tramo pues iremos desgranando un poco mi vida deportiva, que tuvo de todo. Anécdotas en 20 años pues os podría contar infinitas porque me ha pasado de todo, pero lo que más me gustaría es explicar de cómo empecé, con la miseria que había antes y las necesidades, pero al final éramos felices, cómo por casualidad llego a un centro de alto rendimiento y cómo después pues inicio ya un poco mi carrera en serio y llego pues a las Olimpiadas. Aquí ya yo he puesto un vídeo que tenía ahí, a veces lo paso para los chavales escolares. No solamente veis que hacemos carrera, siempre, como bien sabe Santi y muchos de aquí seguramente, las cualidades físicas principales de un deportista, la velocidad, la fuerza y la resistencia. Y para el 1500 pues hay que unir mucho esas para poder llegar al éxito, ¿no? Y la fuerza pues la trabajábamos al menos 2 o 3 veces por semana y de forma dura. En este, para que veáis, al principio era un gimnasio un poco mejor, que era privado, pero este era el del centro de alto rendimiento. No teníamos muy buena, ahí en Blume, en Esplugas, no teníamos muy buen centro en materia de fuerza, para hacer la fuerza, pero nos apañábamos y lo importante es que se hiciera. Ahí estamos haciendo skippings. Trabajábamos unos 15 ejercicios con 45 segundos de trabajo y 15 de descanso. Y eso lo repetíamos 4 veces. Salíamos con unas cuantas toneladas encima y al día siguiente había que volver a entrenar. Y cuando hacíamos este entrenamiento era ya el segundo del día. Otros días, para mejorar la fuerza, hacíamos dunas, íbamos a la playa y subíamos dunas sin recuperar, es decir, subir y bajar a toda velocidad durante 5 veces. Uno de los entrenamientos más extenuantes que he visto para mejorar la deuda de oxígeno. Ahí tenemos dos tiempos también durante 45 segundos. Ves ahí otro compañero al fondo, era Juan Torres, 3.000 obstáculos. Y ahí teníamos el reloj donde marcaba el tiempo y el entrenador que estaba muy pendiente. Bueno, un poco para que conozcáis que esto ya es hace 40 años o más, pero lógicamente se ha avanzado, se ha mejorado. Igual algunos ejercicios de estos ya no, ni existen, o se hacen poco, pero más o menos lo que importa es la intención, la actitud. Y hay días que uno está medio muerto, que te duele las piernas, que te duele los riñones, que te dolía todo, y había que salir. Yo llevaba 1 kilómetro y no podía con la vida. Y había que hacer 1 hora. Esa es la clave que me llevó a mí a seguir para adelante y que me ha dado el éxito, entre otras cosas. El no rendirme nunca, el seguir aunque estuviera doblado, el ir cuando quedaban 400 metros, que ya estaba extenuado y muerto en una carrera de 1500, resistir ese minuto a ese nivel de agonía y de dureza. Mucha gente dice, joder, ¿qué? Mi madre tampoco me dejaba correr, ni mi padre. Decían que no hiciera el tonto y que iba a perder la salud, que me iba a quedar anémico. Hijo mío, no se te ocurra correr, eso es un atraso. Yo siempre he entrenado en altitud antes de las grandes competiciones, porque tiene un gran beneficio para el organismo. El entrenamiento en altitud, primero lo hice para la Olimpiada de Moscú durante 6 semanas en México, a 2.200 metros, luego entrenaba en el Desierto de los Leones a 3.500 y una vez a la semana en el Nevado de Toluca a 4.800, que ahí podíamos ir poco más que correr.
correr despacito, caminar y correr. Y luego pues entrené para el Mundial también en San Moritz, que hay una pista muy buena allí y que tenía un amigo suizo que también corría 1500 conmigo y me invitó y estuve allí. Y yo le invité a él aquí porque vi una vez por casualidad subiendo por los picos de Europa una campa, ¿la veis? Impresionante, entre montañas de 1 kilómetro a 1600 metros de altitud. Yo, joder, pues en mi tierra, no me tengo que ir al extranjero, estoy aquí medio en casa, en una, todo lleno de naturaleza, el pueblo más próximo está a 11 kilómetros y ahí me entrenaba. Vuelta para allá y hacíamos las series, pusimos unas piedras, para que veáis. Joder, pero tú eres, vas a las Olimpiadas ya por segunda vez y nosotros pintábamos las piedras, 100, 200, 300, hasta el 1000. Hicimos allí nuestro, llevamos balones medicinales, unas barras, en fin, quiere decir que íbamos a, estamos entre los mejores del mundo. No se nos caían los anillos. Nosotros lo que hacíamos era entrenar, pero además en un entorno maravilloso. Aire puro, montañas, buena alimentación y sobre todo lo que encontré allí es mucha paz y mucha tranquilidad. No nos molestaba a nadie, de vez en cuando venía algún pastor por allí a darle sal a las vacas, les gusta mucho. Ahora veis cómo le voy a dar sal a unas que había ahí. Y claro, se quedaban asustados. De momento me tomaron un poco por loco. Ese, claro, en el pueblo decían, hay un tío corriendo ahí arriba, ida y vuelta. Y claro, todos no salían de su asombro. Y claro, yo lo que intentaba era beneficiar mi trabajo para llegar a las Olimpiadas en buen estado de forma. El entrenar en altitud lo que hace es que el aire es más denso en la parte alta, hay menos oxígeno, y el organismo, que es muy sabio, lo que hace es generar glóbulos rojos de forma natural. Los glóbulos rojos son los que transportan el oxígeno al músculo. Así que luego, cuando volvía al nivel del mar, tenía como un plus de velocidad, de resistencia y de fuerza. Y esta ya es la carrera de Los Ángeles. Para llegar a la final, éramos 100 atletas y tuvo que haber 3 eliminatorias. Antes eran todas seguidas, el viernes, sábado y domingo. Ahora dan un día de descanso entre cada serie. Es decir, hubo 3 carreras de 1500 seguidas y se clasificaban los 4 primeros de cada carrera. Yo gané la primera eliminatoria, esta es la segunda, es decir, la semifinal, y los 4 primeros de las 2 semifinales pasaban a la final. Mi ilusión era, lógicamente, ir a una Olimpiada cuando era pequeño. Ya cuando empecé a ser campeón de España, juvenil y junior, pues ya, claro, estaba en un centro de alto rendimiento, ya veía atletas de alto nivel y que se preparaban para las Olimpiadas. Claro, eso ya, pues, se nos... Y decía yo, joder, si algún día podía ser olímpico sería maravilloso, ¿no? Y mira por dónde, pues, gracias al esfuerzo, la dedicación, la lucha, el trabajo que habéis visto, pero extenuante a veces, otras no tanto, pero siempre equilibrado y constante, esa es la palabra clave, constancia, es lo que me llevó a estos lugares. 11 de agosto de 1984, toda la noche sin dormir, mucha tensión, aunque yo digo, bueno, yo he cumplido un poco mi sueño, digo, ahora ya lo que tengo que hacer es partirme el cuadro en la final, ¿no? Porque no queda otra. Llevaba 11 años desde que ingresé en el centro de alto rendimiento, mucho entrenamiento, todo, yo, claro, no habían psicólogos ni nada, así que yo mismo me autogestionaba, ¿no? Llevas 11 años entrenando, ya conoces una Olimpiada, la anterior de Moscú, donde fui semifinalista, ahora ya tienes 26 años, tienes que dejarte aquí la piel, sé que es muy difícil, pero por lo menos hay que intentar conseguir un diploma y si se puede más, más. Claro, había 3 atletas que eran imbatibles para nosotros, pero a veces la fe mueve montañas y yo ya había hablado con Gregorio Rojo, dice Abascal, vaya como vaya la carrera, aunque quedes luego el último y fallemos, tienes que tirar a muerte a falta de 600 metros. Me lo dijo tantas veces que se lo juré que lo iba a hacer y lo hice. Así que eso le tengo que agradecer a Gregorio Rojo, que fue el hombre que me entrenó durante cerca de 17 años en el centro de alto rendimiento. Extraordinaria persona. A tope hasta el final.
y esa fue... Y ya vas a ver todavía el cambio brutal que tiene Coe en ese último tramo todavía con Steve Cran. Fijaros, que es, y yo luchando atrás con Cheside por, y Steve Cran es segundo. Y fijaros, ya me iba soplando en la oreja Cheside y finalmente pues pude aguantar. Así que... algo espantoso, o sea, nunca había visto, nunca me había visto en una tan, tan grande, ¿no? Una medalla olímpica y claro, yo pensaba el bronce, uno ha sacado oro, el otro plata, pues el bronce ni caso, casi, bueno, pues fue de todo lo contrario. La medalla, ahí me di cuenta de que la medalla en atletismo había sido valorada y de hecho, pues ese año ya me nombraron mejor, la Unión de Periodistas Deportivos de España me nombró mejor deportista español del año, recibí el premio Príncipe de Asturias, en fin... gané también aquí en el Princesa Sofía el mejor deportista que hacen cada año el mundo deportivo. Ahí estaba rodeado de Maradona, con Núñez en la mesa, con Epi, con todas aquellas grandes figuras que yo, claro, estaba asombrado, ¿no? Así que esa fue un poco ya, luego seguimos hablando porque ahora tenemos que darle paso a Santi, que también ha sido un gran deportista y una gran persona. Es más de aquí, es un hombre al que apreciamos y queremos todos y ya es tu turno. Jo vull donar la meva opinió una miqueta a nivell d'experiència aquests 25 anys que he jugat a futbol com amateur. Una mica començant, com m'ha dit l'Abascal, això del futbol, doncs, no sé, no sé com, un dia em va arribar una pilota, vaig xutar i vaig dir, hosti, això m'agrada. Fins al punt que s'ha convertit en el meu, es va convertir en el meu modus vivendi. Jo des de petit anava amb la pilota sota el braç, per dormir, per dinar, de vacances, a tot arreu anava la pilota. Amb la finalitat, doncs, suposo que en aquell moment, de voler ser doncs, Maradona o Schuster o alguns jugadors d'aquests. Sí que és cert que conforme tu vas creixent, i aquí hi ha molts nanos molt joves, tu agafes referents. A nivell professional, tal com molt bé ha explicat el Manel, jo soc mestre d'educació física, fa 20 anys que treballo a l'Escola Pia de Vilanova, soc tutor i amb l'especialitat d'educació física, tinc el meu futbol és el futbol és la meva passió, tinc el nivell d'entrenador, el nivell 1, el nivell 2, el nivell 3, que és el màxim nivell que hi ha actualment al futbol espanyol per poder entrenar a primera divisió. D'acord? He sigut 26 anys d'entrenador al futbol base, vaig començar amb 16 anys, després això ho explicaré per què. 25 anys com a futbolista amateur i dius, ostres Santi, 25 anys? Sí, 25 anys, vol dir que començo amb 18 anys i em retiro amb 43. Sí? Amb les màximes categories que he jugat jo he sigut segona divisió B, he jugat amb el Nàstic de Tarragona, amb el Sant Andreu, Hospitalet, Cornellà, Vilanova, Vilafranca, aquí proper, val? He tingut la sort de ser internacional amb la selecció catalana amateur, que són els jugadors que juguen normalment a tercera divisió segona B, i també vaig tenir la sort de jugar amb la selecció catalana absoluta contra l'Argentina de Leo Messi al Camp Nou. Jo penso que un dels factors més importants que has de tindre a la vida, en tot, és la motivació. La motivació jo la penso o la vull transmetre, perquè al final jo com a docent o com a pare o com a entrenador, al final una persona no ensenya, jo penso que una persona transmet. Al final transmet els seus valors, transmet els seus hàbits, transmet el que li han ensenyat, el que ha mamat. En aquest aspecte, els objectius han de ser, crec jo, petits objectius. I aquests petits objectius han de ser reptes assolibles. Val? Per què? Això ens porta a l'èxit. Quin és l'èxit realment? Val? Evidentment, l'èxit idíl·lic, potser seria una carrera com Abascal, una carrera com Messi en l'apartat futbolístic. Jo crec que l'èxit, per mi, principal, és tindre passió amb allò que fas, ja sigui l'esport o la vida. Per tindre passió hi ha d'haver una dedicació, una força de voluntat, superació, una predisposició, una il·lusió, un positivisme. Per què? Perquè la vida són diferents etapes i en cada etapa té el seu moment. Quan un nano petit comença a jugar a futbol amb 6 anys, per exemple, la seva il·lusió és anar darrere la pilota i a mi no li expliqui si és fora de joc, no és fora de joc, si juga a la central, si juga de carriler o si ha de xutar a l'interior o ha de xutar amb l'empeine. Sí? És un concepte. Conforme vas avançant a la vida, doncs vas tenint minireptes. Per mi això és clau, no només amb el futbol o amb l'atletisme, és clau en tot. Sí? Uns valors, la humilitat és clau. Per molt bo que puguis creure't en una cosa, jo sempre els dic als meus alumnes i als meus fills, sempre hi haurà algú que serà millor que tu i sempre tens la capacitat de poder-te superar en aquest aspecte.
entens? Compromís. Si tu no tens compromís amb una cosa, estàs perdut. Compromís vol dir esforç, generositat, tindre predisposició, companyonia, en aquest cas amb el món del futbol, és un esport d'equip, és un esport que de solidaritat, diversió, amistat, respecte, confiança, cultura d'esforç, entusiasme, transmetre aquest entusiasme, d'acord? Tot això va lligat amb uns bons hàbits. Per molt bon futbolista que hi hagi, jo sempre dic que hi ha molt bons jugadors de futbol, però hi ha bons futbolistes. Un bon hàbit és que jo faci allò sense esforç, a la vida, a les hores de descans, als entrenaments, a l'acció de rutines, exigència professional. Arribo a casa i li dic a uns pares, vull deixar la carrera. Hòstia, què ha passat? Dic, això no és el meu. Dic, jo vull ser mestre d'educació física. Referents, Messi, l'Aitana Bonmatí, Benzema, són referents reals? Dius, ostres, sí, reals ho són, perquè al final existeixen, sí? Però fixeu-vos que són els únics que ven la premsa o que fa propaganda a la premsa. Segurament molts d'aquí no sabíeu ni qui era jo. Alguns, potser, els aficionats del Vilafranca li sonava, ¿vale? I altres deien, hosti, qui és aquest? ¿Vale? Pues jo em considero que el que ha fet Messi, Aitana, Benzema, a nivell individual, a mi m'ha costat el mateix o més. Les categories que he jugat jo a futbol requereixen el mateix sacrifici que jugar a primera divisió al màxim nivell, però amb uns recursos totalment limitats o propis. Jo entrenava 4 dies, el 5è dia m'anava a entrenar, d'acord? Jo sabia o tenia que fer el que tenia que, sabia el que tenia que menjar tant el divendres com el dissabte com després del partit, a nivell de recuperació. No tenia ningú que m'ho digués, tenia referències. Bones referències quines són? El pare, la mare, l'avi, la iaia, l'entrenador, un monitor de futbol base, el mestre, el tutor, la tutora, tots aquests són referents d'aquests nanos, vulguis o no vulguis. I si jo, per exemple, a mon fill li dic fumar no és bo, i jo pago el cigarro, el dirà, aquest tio està boig, està dient que fumar no és bo i ell fuma, perquè al final són referents i els referents es fa amb el que transmets, no amb el que dius. Seguiu lluitant. I jo us ho puc ben assegurar que he xupat molta banqueta, he estat molts partits sense convocar, he estat moltes vegades plantejant-me deixar de jugar a futbol, però al final els bons referents, sí, i l'autoestima, l'amor propi de dir, ostres, aquesta predisposició, aquesta, diguéssim, constància, aquest saber que, ostres, llarg, tard o d'hora, això, d'alguna manera, ha de sortir el resultat. M'ha fet seguir. I per què m'ha fet seguir? Per una cosa que és per mi la clau, que és estimar el que fas, creure en el que fas, de dir, hòstia, jo tinc passió per això, ho dono tot. La conclusió és aquesta, aquests són els meus fills, eh? Vale? Aquests són els dos millors gols que he marcat. No són cap dels 322, eh? Són els dos millors que he marcat aquests, eh? I no els canvio per res, d'acord? Al final, la conclusió que és ser feliç i passional, transmetre aquesta passió amb respecte i empatia i ser positiu davant de qualsevol adversitat. Us explicaré una anècdota molt bona. Aitana Bonmatí tothom la coneix, no? Demà juga a la final de la Champions amb el Barça. Per mi aquesta noia actualment és la millor jugadora del món, tot i que mediàticament, per motius que segurament ja anireu coneixent o coneixeu, perquè al final la premsa mou moltes coses, la pilota d'or és l'Alexia Putellas, per mi Aitana és millor, val? I us explico una anècdota. Jo tinc un campus de futbol que el faig a l'estiu, vale? És com unes colònies de futbol, d'acord? Per què? Perquè m'agrada. Jo d'això no visc, sí que és veritat que amb el futbol he tingut l'opció de, he tingut ofertes d'equips de la resta d'Espanya, ofertes de l'estranger, aquí està la meva dona, ho pot dir, ofertes amb contractes econòmicament de dir, hosti, puc deixar de treballar, però mai ho he fet. Per què mai ho he fet? Perquè des de petit em van inculcar que el primer eren els estudis i primer era la feina, i després era tot l'altre, d'acord? Jo mai he deixat d'estudiar per jugar a futbol, i he tingut ofertes molt bones, molt bones. I quan dic bones, estem parlant d'equips de nivell Sabadell, Girona, sí, equips molt bons, filials d'equips d'Espanya, equips de l'estranger, no he anat, perquè tenia que deixar d'estudiar. Després vaig començar a treballar amb 26 anys i va ser la segona vegada, 26, 29 anys, és la millor època com a jugador de futbol, a nivell d'estat de forma, a nivell anímic, a nivell d'això, i he tingut ofertes molt bones de la resta d'Espanya, i jo van fer un contracte aquí a l'Escola Pia, teòricament un contracte indefinit, i tenia que deixar l'Escola Pia de Vilanova per anar a jugar a futbol. No ho vaig deixar tampoc. Vaig decidir quedar-me amb equips de proximitat per poder compaginar els estudis. Tot això per què? Perquè al final sí que he durat fins als 43 anys,
perquè el cos té memòria. El cos es retorna el que tu li ensenyes. Si tu no beus, no fumes, no et drogues, tens una alimentació saludable, tot això a la llarga t'ho retorna. A nivell d'alimentació, a nivell de rendiment, a nivell de no lesions, a nivell de tot. I jo el que volia no era viure del futbol, sinó era gaudir del futbol. I gaudir del futbol al màxim d'anys possibles. Per això he estat 25 anys jugant a futbol, que això molt poca gent ho ha aconseguit en categoria nacional. Clar, evidentment això m'ha portat a marcar molts gols. Que sempre dic, a vegades amics meus diuen, clar, sí, però aquests 322 gols no són a primera divisió. Dic, no, però marca'ls. Juga, encara que sigui quarta catalana, marca'ls. Necessita el mateix sacrifici, eh? Sigui quarta catalana, tercera divisió, segona divisió B, que no estava jo, o primera divisió, eh? L'Aitana Bonmatí, jo faig aquest campus de futbol i m'emporto pues, xavalets joves que tinguin il·lusió i predisposició per fer-me de monitor. I amb un company meu, que venia de monitor, diu, Santi, diu, tinc una amiga que juga a futbol, vale, i vol vindre. Dic, hosti, que vingui. Estem parlant de fa 7-8 anys. Quants anys té? I diu, 17. Com es diu? Aitana. Que vingui. I hosti, això del futbol, dius que clar, el futbol femení aquí a Espanya no té ressò. Estem parlant de fa 7-8 anys, eh? Diu, ella estava al Barça B i diu, i tinc una oferta d'Estats Units perquè el soccer allà es paga molt bé. Diu, llavors me'n vaig i li dic, no, queda't. Hòstia, es queda així? Diu, per què? Diu, perquè el futbol femení està en auge. Cada vegada va més. I al final això s'ha d'igualar, d'una manera o una altra. Dic, si tens la sort que t'agafa la cresta de l'onada, tot això que t'estic dient es multiplicarà per 10. Em vaig equivocar, no és per 10. És per 10 milions. Ha arribat al nivell Messi. Tot això que vull dir, que aquests referents són els mediàtics, però tots aquests nanos o nanes que estan per aquí i tinguin il·lusió amb algú, no només amb el bàsquet, eh? Pot ser amb la pintura, amb l'agricultura, amb ser enginyer, amb ser arquitecte. Al final es tracta de ser feliç i passional amb allò que fas. Sabent que trobaràs moltes pedres en aquest camí i que s'han d'anar superant. Si tu vas a un lloc avorrit, canvia de lloc, no és el teu, és un símptoma. A mi em va passar a la universitat. Jo el futbol, la meva dona, que necessita un monument, perquè el que ha hagut d'aguantar a costa meva necessita un monument, perquè és molt de sacrifici, cada pretemporada el 15 de juliol començar a entrenar matí i tarda, sense vacances a l'estiu, sense cap de setmana, sense res, vale? De dir, ostres, em deia, Santi, amb 38, amb 39, amb 40 anys, encara tens ganes d'anar a les 9 de la nit a entrenar al camp del Vilafranca, que fot un fred que pela, per 4 duros? Dic, sí, és que m'agrada. M'agrada. I mentre no vegi, o sigui, mentre m'agradi i no em costi, ho faré. Nois, noies, l'únic que us puc aconsellar, perquè la meva diferència de vosaltres, la diferència entre vosaltres i jo, jo no sé més que vosaltres ni sé més que ningú. Sí? Sí que tinc més experiència que vosaltres, és que allò que vulgueu i que somieu, i lluiteu. Perquè al final, el que un aconsegueix, el repte que un aconsegueix, no és arribar a primera divisió. És anar superant-se dia a dia i disfrutar o gaudir del camí que un vol traçar a la seva vida.